Bona nit a tothom. Benvinguts a la concentració per la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i en suport dels represaliats que convoca la plataforma Gràcia Llibertat. Avui és dilluns i tornem a ser aquí, alçats i determinats. Ens felicitem perquè aquest dissabte vàrem desbordar el Paseo del Prado de Madrid, una demostració més de força, determinació i civisme per recordar-los amb les persones vingudes d'arreu de l'Estat que l'autodeterminació no és un delicte. Una altra data històrica que quedarà gravada en aquest camí cap a la recuperació de les llibertats i els drets fonamentals. Democràcia és decidir, clamàvem. Moltes gràcies a tots els que hi vau poder participar. Avui tornem a constatar com la Junta Electoral Central trepitja els nostres drets i llibertats ordenant retirar llaços i pancartes dels edificis públics i el nostre Ajuntament, tristament, ha despenjat del balcó de manera temporal, diuen, el llaç groc i la pancarta que reclamava la llibertat dels presos polítics. Una pancarta que tant ens va costar que onegés de manera permanent aquests darrers mesos. Tots sabem, i la Junta Electoral també, que no era cap pancarta partidista. Per això, des de la plataforma Gràcia i Llibertat, us animem a que pengeu llaços, estelades i domassos a tots els balcons i finestres de casa vostra. Sempre ens trobaran units defensant drets i llibertats i lluitant contra el feixisme. Avui ens acompanya en Jordi Barbeta, periodista i veí de la Vila de Gràcia. En Jordi ens proposarà unes reflexions sobre les lluites per les llibertats i ens recordarà que aquestes lluites venen ja de lluny. Després, en Joel Calero, un noi de Gràcia, un d'aquells que mai falla aquí a les concentracions dels dilluns, ens llegirà un petit escrit que ens ha fet arribar i que li hem demanat que el comparteixi amb tots vosaltres. Endavant, Jordi. Gràcies. Bona nit. Gràcies per haver vingut, especialment els que esteu cansats, que heu sacrificat el cap de setmana anant a Madrid a defensar i a reivindicar la nostra llibertat. Ja m'han dit que els graciencs éreu un dels grups més nombrosos, fins i tot m'heu fet sentir culpable perquè jo no hi he pogut anar, no m'ho tingueu en compte, ja sabeu que qui té el collogat no sé quan vol, en fi. Sóc avui aquí perquè en Francesc Rossell i sobretot en Joaquim Coca, que ha estat mestre, company i amic, m'han convençut de venir malgrat la meva resistència inicial. Em resistia perquè sovint quan es parla amb un periodista la gent espera que expliqui què passarà, com si tinguéssim una bola de vidre. I la veritat és que jo no sé exactament què passarà. Tal com va el judici, és evident que la rebel·lió no es veu per enlloc, però tampoc no es veia en la fase d'instrucció, i bé que van formular la Fiscalia una acusació reconeixent que ho feia seguint ordres del rei. Per tant, m'estranyaria molt que al final de tot li esmenessin la plana al monarca. Però, per altra banda, també és veritat que no sé què passarà, no sé què passarà, com anirà, tot plegat, perquè també és cert que la brutalitat és un signe de feblesa. La brutalitat que hem viscut i la repressió és propi de règims febles, de règims que estan espantats, que tenen por. Home, mirem si tenen por que tremolen només de veure llaços grocs. Això és una feblesa bastant gran, no? Bé, com a periodista, la pregunta doncs, que se m'ha fet moltes vegades és: i això com acabarà? Doncs jo sostinc, i la veritat és que els meus interlocutors s'espanten quan ho dic, això no s'acabarà mai. I afegeixo, això no s'acabarà mai perquè la lluita per la llibertat no s'acaba mai. La lluita per la llibertat al llarg dels segles i el progrés de la humanitat no s'acaba mai. La lluita per la llibertat ha estat una constant de la humanitat al llarg dels segles i, paradoxalment o curiosament, a Catalunya també ha estat la lluita per la llibertat una constant al llarg de la seva història. La lluita per la llibertat,
pels drets civils, pels drets fonamentals. Perdoneu, que sóc una mica maldresta en lo de passar pàgines. Catalunya, en el seu entorn geopolític, sempre ha estat capdavantera en el combat de les llibertats i per la democràcia. Sense anar més lluny, les dues repúbliques espanyoles les van promoure els catalans. No diré que sigui un avantatge haver de suportar un estat hostil, però crec que l'hostilitat o l'opressió que els catalans han patit al llarg de la història ens ha afectat el tarannà col·lectiu. Aquestes ànsies de llibertat que ens han caracteritzat des de les assemblees de Pau i Treva de fa un mil·lenni. També és cert que he acceptat venir aquí per raons personals. Us explicaré. Aquesta plaça forma part de les meves imatges d'infantesa, de les primeres imatges de la meva infantesa. La meva àvia, la iaia Benita, que vivia aquí al carrer Ferrer de Blanes, em portava aquí a jugar. Els pares, els padrins, també eren del barri, i jo mateix també sóc ara veí de Gràcia. No? Llavors li dèiem la plaça Orient, després crec que li han canviat moltes vegades el nom, no? Els meus pares es van conèixer fent cua, buscant aigua al càntir de la font, i m'explicaven que quan festejaven anaven a ballar a un lloc que es deia la Cooperativa La Lleialtat, que era una cosa que s'ubica on s'ubica ara el Teatre Lliure, crec. Jo recordo un diumenge de Reis que em van portar a la cooperativa perquè hi havia una rifa i el meu avi, és a dir, a mi, em va tocar un camió de bombers enorme. Són coses, diguem-ne, que les portes, diguem-ne, al cervell, i que avui jo tenia que recordar-ho a l'avi Enric, la iaia Benita, el pare Enric, la mare Lola, el padrí Federic, el Federico, l'Esperança, la padrina. Bé, perdoneu aquesta incursió familiar, però personal, però és que hi ha una cosa que vull lligar-ho amb el que està passant ara. No? La meva àvia em recordava, em va explicar com el meu avi va voler celebrar la proclamació de la República, quan Francesc Macià va proclamar la República, que de fet aquell dia no es trobaven a Gràcia, es trobaven a la Garriga, van agafar el tren corrents cap a Barcelona a celebrar la República. El meu avi era un republicà, profund republicà i un profund antifeixista, que quan es va tractar de defensar les llibertats, doncs es va mobilitzar en diversos fronts, va estar al Socors Roig recollint els ferits després dels bombardejos, i també va estar lluitant al front d'Aragó. Quan van entrar els nacionals, evidentment es va haver d'exiliar. Quan va tornar, li van fer un consell de guerra i el van acusar i el van condemnar per adhesió a la rebel·lió. Curiosament, l'acusaven de rebel·lió els que s'havien rebel·lat contra la República, contra el govern legítim de la República. Això, no sé si us sona. A mi em sona molt, perquè salvant les distàncies, el que ens estem trobant ara és que els enemics de la llibertat estan acusant els defensors de la llibertat. I no em refereixo només a la infame irrupció d'un partit d'extrema dreta com Vox en el judici. Em refereixo també a la infiltració, o sigui, al que estan fent de testimonis personatges que van defensar o es van solidaritzar amb el cop d'estat del Tejero, o que van, no fa gaire, van homenatjar la Divisió Azul, i aquests estan acusant els defensors de llibertat, com el Jordi Sánchez, o com el Jordi Cuixart, o com la resta de presos, en nom d'una Constitució i d'una democràcia en la que no han cregut mai. Tenim un problema d'infiltració de gent que no té res de demòcrata a les institucions. Jutges, militars, nostàlgics de la dictadura s'han apropiat de les institucions. I això no només ens afecta als catalans. Això ens està afectant als catalans, però també als espanyols. Les lleis que restringeixen drets i llibertats afecten a tots els espanyols. Hi ha una estadística estremidora, i és que l'any 2015, com recordareu, el Partit Popular va aprovar o va imposar una llei, la llei Mordassa. En tres anys, es van imposar gairebé 50.000 multes per faltes de respecte i consideració als agents de la policia. Són un promís de 50 multes. Algunes són de 100 euros, algunes són de 3.000.
Hi ha sancions a periodistes per retratar policies en una manifestació, per dirigir-se a una gent en català, per protestar contra un desnonament o per trigar a identificar-se. I hem vist com pintors, artistes, titellaires, els nois del Sasso, pateixen també la repressió i la restricció dels seus drets. Mentre algunes impunitats, com les de la Manada, amb un militar i un guarda civil implicats, ens fan bullir la sang. Efectivament, la llibertat mai no és regalada. La lluita per les llibertats i els drets fonamentals no s'acaba mai. I en alguns moments de la història, com el que ens està tocant viure, la mobilització esdevé una obligació per tots els demòcrates. I entenc que hi ha moments de cansament, de ganes d'engegar-ho tot a rodar. Almenys a mi em passa, perquè com el procés forma part de la meva feina, estic tot el dia pendent. I això cansa, i de vegades rondino. En aquests moments de defalliment, ve la meva dona, que és una mica hiperventilada, la Imma, que està per aquí, també és de Gràcia, i em diu la frase. Em diu: som al costat correcte de la història. I crec que som al costat correcte de la història perquè l'esperit de la lluita per les llibertats a Catalunya no és diferent de l'esperit que inspira la lluita contra les desigualtats i les discriminacions arreu del món, la defensa dels drets dels immigrants, les protestes dels jubilats, la lluita contra la pobresa, la lluita feminista, la defensa dels drets de les minories, els afroamericans i els llatinoamericans als Estats Units, que ho vaig viure no fa gaire, la lluita arreu del col·lectiu LGTBI, o fins i tot la lluita dels joves i dels científics contra els depredadors del planeta. Estem al costat correcte de la història. A més de la Imma, hi ha altres que també m'animen a no cansar-me, a no defallir, a continuar. Sovint penso que si jo em canso, com se sentiran els que són a l'exili o són a la presó. Amb alguns d'ells s'han canviat cartes i mireu que em deien ja fa un any. Són moments difícils, personalment i familiarment. Els suportarem com bonament ens sigui possible. Som corredors de fons i ens queda molt camí per córrer. De moment, segueixo fort. Jordi Sánchez Picanyol, Soto del Real, març de 2018. Em sento fort i valent. Bueno, en tinc 7 o 8, vull dir que... Em sento fort i valent, reconfortat d'entendre que som en una cursa de llarg recorregut. Miro els ocells durant hores i m'enyoro, però estic feliç. Tot això té sentit. Lluitem per la llibertat i per la democràcia. Jordi Cuixart, Soto del Real, 11 de maig de 2018. Com més gran es fa fent la injustícia, més noto que s'enforteixen les meves conviccions, el meu compromís amb allò que m'ha portat a la presó. Jordi Turull, Estremera, 22 d'abril de 2018. Avui és el 7è dia en vaga de fam i em trobo amb força. Estic convençut i decidit a seguir la lluita per vies pacífiques. No perdo l'esperança de revertir aquesta injustícia. Joaquim Forn, Lledoners, Nadal 2018. La tenacitat és la força de l'esperança. En això, en ser tenaços, aquest fil roig que en diem catalanisme és imbatible. Josep Rull i Andreu, Estremera, juny 2018. Hem d'actuar amb el cap ben alt, dignitat, la mirada llarga, estratègia, el verb serè, respecte, el cor obert, empatia, i la mà estesa, diàleg. Raül Romeva i Rueda, Estremera, 22 d'abril de 2018. Una de les preguntes que com a periodista també em fan sovint és aquesta. Guanyarem? I jo, que confio en el progrés de la humanitat i en l'evidència que, malgrat els alts i baixos, la història sempre va endavant, responc convençut.
No sé quan ni com, no ens enganyem. Potser no seran 18 mesos, però guanyarem. Guanyarem la llibertat. Això és tot el que es volia. Moltes gràcies, Jordi Barbeta. El Joel finalment avui no ha pogut llegir, potser serà un altre dia. Gràcies, músics de la plaça, i a totes les persones que col·laboren per fer possible aquest acte cada dilluns. Com sempre, farem un breu recordatori de les activitats que es duran a terme properament. Demà, dimarts 19 de març, a les 19:30, segueix el cicle Cinefòrum Drets i Llibertats que organitza Òmnium Gràcia. Es durà a terme als Cinemes Girona amb el visionat de la pel·lícula Neruda, es farà col·loqui sobre el dret a la llibertat d'expressió. Comptarem amb Jordi Borràs, Mercè Alcocer i moderat per Salvador Cardús. Dimecres 20 de març, a les 8 del vespre, l'ANC Gràcia organitza una xerrada sobre les eleccions a la Cambra de Comerç. El proper dissabte 23 de març, a les 12 del migdia, a l'Esplanada del Born, l'ANC i Dones per la República organitzen l'acte Un any d'injustícia, un any de dignitat, en motiu als 12 mesos que fa que Carme Forcadell és a la presó i en suport a les represaliades polítiques. L'acte, presentat per Txer Arana, comptarà amb la participació de Bernat Pegueroles, Olga Arderiu, Carme Sansa, Gabriela Serra, Elisenda Paluzie, entre d'altres aportacions de familiars de dones encausades, confinades o que estan a l'exili. Hi haurà actuacions musicals per part d'Ovidi IV, Clara Yats i Eulàlia Bargalló. També es mostrarà solidaritat i suport a les famílies dels joves del Sasso. L'endemà, el diumenge 24, hi haurà una manifestació al Sasso a les 12 del migdia.
Finalment, el mateix dissabte 23, a les 2 del migdia, CDR Gràcia organitza una calçotada popular. Podreu comprar tiquets a la barraqueta i a les assemblees del CDR Gràcia. Novament, moltes, moltes gràcies. Ens retrobarem aquí a la plaça dilluns vinent i, mentrestant, com acostumem a dir, cuidem-nos molt els uns als altres. Visca Catalunya, visca la República. Visca!